El documental Cursaris explica amb titelles i amb Isidor Makavich de narrador la història del Felicity, un bergantí anglès capturat pel corsari eivissenc Antoni Riquer. El vídeo s'ha elaborat especialment per l'exposició sobre els corsaris. Hem utilitzat titelles i il·lustracions creades i dissenyades per l'artista anglesa Ana Joana Rubi per fer com més màgica, per poder contar millor aquesta història perquè va dirigida a un públic més juvenil. El marí Antoni Riquer, amb un xebec tres vegades més petit, es va enfrontar contra el bergantí tres vegades més gros dels anglesos, comandat per Miquel Novelli, que li deien il papa italià, i va aconseguir capturar i atacar, bueno, atacar i capturar aquest vaixell i el va dur a Port d'Eivissa com a captius. I això va ser considerat com una heroïcitat. A l'exposició també es pot veure una patent de cors de l'any 1827, l'autorització que permetia als corsaris exercir la pirateria de forma legal i una mostra de les armes que empraven. Al Museu Etnogràfic també es poden veure aquests dies les obres de la nissaga d'artistes Puget. S'hi mostren peces de col·leccions particulars de pare i fill que van dedicar-se a la pintura i a la fotografia. Hi ha quatre obres que són propietat dels fons d'art del Consell Insular. N'hi ha tres que són cedides per l'ocasió per la família Turbilàs, a qui volem agrair, i totes les altres són cedides per l'ocasió per la família Puget. La tercera exposició és una selecció de 58 mobles en miniatura procedent del Museu de Manacor, elaborats per l'artesà Antonio Sancho. La gent que el va veure fer feina doncs deia que estava tot el dia amb una lupa de gran augment i fent feina, no?, damunt fustes de llimoner, d'olivera, i que ell se va documentar molt, que va anar a visitar cases de possessió, va també mirar llibres per poder saber com eren aquests mobles. Les tres exposicions poden visitar-se al Museu Etnogràfic fins a mitjans de desembre.